vosaltres perquè em veniu a veure, en converses diferents. Sou presents sempre. Gràcies per inaugurar aquesta sala que fa honor a una de les grans jornades de la història de Catalunya. L'1 d'octubre del 2017 el recordarem sempre. El recordarem d'una banda amb joia, perquè va ser un dia de victòria, un dia que vam guanyar, que vau guanyar, que vam fer possible la república i que vam fer possible la manera en què volem construir la república, que és comptant, naturalment, amb un govern que es va posar al capdavant del referèndum, però sobretot, i de manera imprescindible, comptant amb una ciutadania organitzada, responsabilitzada i responsable que ens va encarregar de l'èxit d'aquella jornada. I va ser un missatge que vam adreçar al món de com volem els catalans adquirir la nostra república. Per la via, efectivament, d'una manifestació de civisme extraordinària, per la via d'una militància democràtica que és capaç de suportar-ho tot, per la via d'una determinació que no té fre. I per tant, aquell dia és un dia d'honor, és un dia de lletres daurades en la història de Catalunya i per més que hi hagi intents de voler-lo desdibuixar, sabem perfectament que ha quedat inscrit per sempre a la història de Catalunya. Una història que tampoc no es podria explicar sense l'altra cara de l'1 d'octubre. Una cara fosca, tenebrosa, de por, de repressió. Una cara que tampoc no oblidarem mai. Una cara que formarà part de les pàgines negres de la història de l'estat espanyol, que tindrà noms i cognoms de responsables que de manera ignominiosa i vergonyosa van decidir atacar amb violència a persones innocents. Intimidar milions de ciutadans europeus que volien exercir el seu dret a vot, que volien exercir la seva llibertat d'opinió, d'expressió, d'opció política, de manifestació. Un conjunt de llibertats violades de manera brutal per l'estat espanyol. I ens en recordarem tota la vida, sí. Perquè això durarà per sempre. I en els molts episodis que hi ha de confrontació, d'incomprensió per part de l'estat espanyol, aquest figurarà entre els primers. I justament encara té més valor la nostra victòria. Té més valor que, malgrat tota aquella repressió, aquella intimidació violenta, sortíssiu al carrer. Distribuíssiu les urnes. Us encarreguéssiu que hi hagués paperetes per tothom, que funcionés el cens universal, de protegir les escoles, els votants, i que al final del dia tinguéssim aquella emoció que no oblidarem mai, que era l'emoció de l'esperança d'una república democràtica, lliure, respectuosa, sense por. No volem viure, ho vam decidir ja fa temps, no volem viure en un estat que intimidi els seus ciutadans perquè volen votar, que persegueixi servidors públics, que empresoni a cantants per les lletres de les seves cançons, que amenaci gent que s'organitza a través dels CDRs senzillament perquè volien expressar la seva opinió, o que persegueixi particulars ciutadans anònims perquè han escrit alguna cosa al Twitter o perquè han decidit una acció personal, o gent que ha de tenir por per portar un llaç groc a l'hora de sortir al carrer. Vam decidir aquell dia que volíem viure en un país sense por. Per això intenten fer-nos por, per això intenten atemorir-nos, amb presons ignominioses i injustes, amb exilis, amb encausaments d'alcaldes, amb persecució de ciutadans que senzillament són activistes no violents dels CDRs. I els hem de dir un any després que no van guanyar ells, que van guanyar nosaltres, que estem guanyant, que és qüestió de temps perquè cada dia ens apropem més, cada dia som més independents del dia anterior, perquè aquell dia vam decidir que ja no tornarem més a viure sota la por i sota la repressió. Ens costarà, sí, ens costa. A vegades no l'encertem sempre, però fins i tot en aquestes circumstàncies avancem. I avancem perquè hi sou vosaltres. Perquè aquell esperit de l'1 d'octubre és l'esperit que conjura moltes derrotes passades. És l'esperit que retrobarem cada vegada que ens haguem d'aixecar. Cada vegada que les coses semblin que no van bé, ens recordarem de l'1 d'octubre, de tots vosaltres, de que ho va fer possible i que ho esteu fent possible, i que un any després vosaltres hi sou. I aquells que ens van pagar, uns ja no estan al govern, ja no estan a la política, d'altres s'avergonyeixen de moment amb la boca petita, d'aquí un temps ho farem més clarament del que van fer, i saben que el judici de la història no serà favorable. I ho saben. I per tant nosaltres podem mirar als ulls els nostres fills i els nostres nets. Ho podrem fer durant molts anys. I els hi podrem dir, sí, vam fer-ho possible nosaltres. I ells, els que ens van pagar, els que ens van intentar
frenar el referèndum. Els que ens han empresonat o enviat a l'exili no podran mirar amb decència els seus fills i els seus nens i explicar el que van fer. Per això vam guanyar, per això estem guanyant i per això guanyarem. Però guanyarem perquè vosaltres hi éreu, hi sou i hi sereu. Per molts anys, enhorabona, moltes gràcies i visca Catalunya.